Més protagonistes de la jornada. Ja ho dèiem en començar el programa. Avui parlaríem amb el màxim responsable de protecció civil, un d'aquests cossos que en ocasions com les festes majors despleguen tot el seu personal per fer que la festa surti el millor possible. Ens acompanya aquí els estudis d'Amposta Ràdio, com dèiem, el màxim responsable d'aquest cos de seguretat, que és Esteve Rayo. Esteve, què tal? Bon dia. Com anem? Bon dia, bon dia. Bueno, explica'ns una mica com han anat aquestes festes majors des del punt de vista del vostre cos de protecció civil, totes les tasques que heu realitzat i si hi ha hagut algun problema destacat, alguna cosa que sigui d'interès per als oïdors. Bueno, després de 10 dies intensos de col·laboració, a veure, es pot dir que ha anat pràcticament tot bé, llevat algun puntet que sempre sol passar alguna cosa i ens reclamen la nostra assistència, com jo diu, immediata, pel que va als actes, això, a tope. Bones festes és el de quan guanya, a tope de gent i ben, dins el que cap, molt, molt ben organitzades. Bueno, això és un tema que en dius tu, ho ha destacat l'alcalde en les notícies, també la regidora en l'entrevista que hem tingut, però que ho digui des de Protecció Civil ratifica que han estat unes festes molt participatives, no? Sí, sí, molt, molt. Jo als puestos que hem estat, com aquell que diu de goma, com que diuen, igual al pàrquing de les antigues piscines, a l'Ajuntament, ahir mateix al Coso Iris, no hi ha, com aquí diu, lloc a les voreres, i el tema on hi ha hagut més participació, que és on estem més natos, és el tema dels bous, com ple totes les nits. Recordes algunes festes amb tanta gent com aquestes? No, potser fa uns anys, abans de la pandèmia, doncs, també on hi havia més hi havia gent, era sempre els bous. I els demés llocs, doncs, no era com ara, perquè si fa uns anys que ja sabeu que sempre diuen és que sempre fan bous, i no hi ha res. Uh-huh. I no hi ha res, tampoc no era veritat, no? Però aquest any, ja et dic, per tots els públics, han fet de tot. Uh-huh. Una de les activitats més nombroses va ser, per exemple, el Carnavals, no? Sí, bueno, el Carnavals nosaltres no anem. A veure, no és que no anéssim perquè no volem, és que no podem. Tenim un munt d'actes. I... No sou suficient gent. No. En això sí que et voldria dir que s'apuntés gent, però no s'apunta. No sé, no és a nivell nostre, sinó és a nivell de Protecció Civil de tota Espanya, que la gent es veu que no vol ser voluntària. Veuen el que fem i fan dir, escolti, això sembla que un sigui va fer la carrera de policia. No, la veritat és que, evidentment, la tasca de protecció civil és molt complicada i més en unes festes tan nombroses. Com a quants de voluntaris sou ara? Ara, en aquests moments, ne som 18. 18, i en farien falta per anar bé? Per anar bé, sense enganyar-te, per almenys 10 més. 10 per més. Per joven, joventut, que vingui la joventut. Perquè, clar, els que mos anem fent grans ja no es pot. Aquí sí que, no sé, és que no sé com dir-ho, l'activitat nostra ja és quina és, no és de desbarjo. O sigui, clar, i a més dintre les festes majors, quants anys fa que no vius unes festes majors com a ciutadà normal? Pues mira, com aquell que diu, quasi 26 anys. 26 anys que tu vius les festes des d'un altre punt de vista. Sí. I la família que et diu, Esteve, ja n'hi ha prou? Bueno, alguna vegada, però he tingut tota la sort de que m'estan respaldant. Uh-huh. Ahir ja va ser, com aquí diu, una edat que vaig complir una mica ja alta, que diuen. Ah, sí? Va ser el cumpleanys. Ahir va ser el teu aniversari, doncs felicitats, sí, Esteve. Sí, sí. I te'l vas passar treballant, no? Treballant. I ja et dic, lo de més ho portes amb moltes, moltes ganes. També he de dir que tinc uns, el cap de grup, Toni, Jordi, Álvaro, Eloi, o sigui, Gerard, tots els voluntaris que han col·laborat m'han dit això uns quants, perquè si no s'ha d'agrair la feina que estan fent. Molt bé, doncs se fa aquesta crida per si la gent jove es vol apuntar en aquest grup de protecció civil. Ja saben que és una feina doncs, altruista i que serveix perquè tothom faci unes festes més segures. Funciona, diguem-hi,
el treball en equip amb la policia local, Mossos d'Esquadra, etc. Sí, en això sí que he de dir que és una col·laboració intensa i de màxima confiança que té tant la policia local com els Mossos en protecció civil d'Amposta. Tornem a les festes majors. Per a tu, quin és l'acte més complicat? Quins són aquells actes en què Protecció Civil veu que es necessita més reforç i que hi ha més gent, o que és més complicat d'organitzar? No en tenim cap, que veiem que s'ha de reforçar. El que passa és que el moment que es fa, per exemple, ahir mateix, poso l'exemple d'ahir, es va fer el cossoiris, no hi havia cap problema, i es va fer els bous. En això perfecte. Encaixonada, sí. Sí. Però el dissabte, per exemple, es va fer l'encierro, després es fa, per la tarda es va fer un campionat de ciclisme, després es va fer la trobada de gegants, i el concurs d'emboladors. Emboladors, clar, llavors és on no pots... Hi ha un acte... Com diem, aquí no es dona cobro. No, aquí no podem donar cobro, perquè clar, en un lloc tot demanen quatre, i és aquí on sí que la policia local, en este cas, pues, fa alguna cosa que fa no cal que vingueu, que no podem, no podeu. Demà parlarem amb la policia local, que ens expliqui també com han anat les coses. Esteu ben dotats des del punt de vista de vehicles, d'estris necessaris per tirar endavant la vostra tasca? Sí, de moment estem equipats, que diguéssim, en uniforme. Ara, properament, si tot va bé, tindrem l'altre uniforme d'hivern, però pel demés, doncs, potser falta una mica de comunicació, de mitjans de comunicació, però també t'he de dir que també els que tenim estem sortint del pas. Molt bé. Per tant, per acabar, esteu en un moment que necessiteu més gent, que necessiteu recolzament per part de la ciutadania per incrementar la plantilla. Aquesta seria un dels titulars, aquesta crida. I l'altra, que han estat unes festes més aviat des del punt de vista vostre, tranquil·les? Sí, des del que cap, tranquil·les. Bueno, sempre hi ha algú que no entén, o sigui, que li estàs dient que no es pot posar per este lloc, i es posa. I sempre vol tindre la raó. Això, bueno, això està clar, però també t'he de dir que en tots aquests anys ha canviat molt. Dels botanitos, quan vam començar, que mos diuen els botanitos, ara Protecció Civil, els voluntaris, voluntàries o voluntàries de Protecció Civil, ha canviat molt. Us tenen més respecte? Mare de Déu, crec. Ja ho crec. Tu ho has vist perquè estàs des del principi. Sí, se veu, això és... Avui en dia és molt bonic que la ciutadania, quan et veu, fa allí va un voluntari o una voluntària de Protecció Civil. Això és important perquè és una tasca, com dèiem, altruista, de persones que entreguen les seves hores, el seu temps, que deixen de banda la família per fer que tots tinguéssim unes festes més segures, i que és important que la gent ho respectéssim i que ho valoréssim amb la mesura que val. No sé si vols afegir una cosa, Esteve. No, jo només donar les gràcies a l'Ajuntament d'Amposta, i sobretot a la policia local, a l'inspector, sotinspector, sergent, i com no, a tots els membres de la policia local per la confiança que tenen en tots els voluntaris. Esteve, gràcies, enhorabona una vegada més, i repetim, aquells que vulguin apuntar-se per formar part d'aquest cos de Protecció Civil, que han de fer? Escriure un correu electrònic a AVPC, AVPC, Protecció Civil, Associació Voluntaris Protecció Civil, AVPC, Amposta, o sigui, AVPC, Amposta, @gmail.com. I si no, quan veien Esteve pel carrer li pregunten. No, si no és avui, és anar a la policia local. Ja va algun, però no pensa que és d'esta manera el que estem fent. Però sempre podem fer... alguna cosa que els agradi als voluntaris que es puguin apuntar. Efectivament. Gràcies, Esteve. Feliç jornada. Moltes gràcies. Adeu. A vosaltres. Bon dia.